Infopodcast, Sant Cugat. Salutacions, us parla Sara Vella i avui a l'Infopodcast repassarem les activitats que es poden fer els pròxims dies. Agost és sinònim de vacances per a molta gent, però també és el mes ideal per redescobrir un Sant Cugat diferent, amb menys trànsit i menys presses. Malgrat que alguns equipaments i activitats redueixen horaris o tanquen temporalment, la ciutat ofereix alternatives per combatre la calor i aprofitar l'estiu sense sortir del municipi. Això sí, aquest any cal tenir present que l'accés al Parc Natural de Collserola continua afectat per les restriccions derivades de la pesta porcina africana, de manera que no és una opció viable per a excursions o activitats esportives. Aquestes són algunes de les activitats disponibles durant l'agost. Fer un bany a les piscines municipals, ja sigui la del Parc Central com la de la Floresta, continuen sent les principals opcions per refrescar-se. Les instal·lacions estan obertes fins al 6 de setembre i, a més, durant les onades de calor, l'accés és gratuït. Una altra de les possibilitats és refugiar-se de la calor als equipaments climatitzats. Durant els mesos d'estiu Sant Cugat ha habilitat 21 refugis climàtics per resguardar-se de la calor. S'inclouen biblioteques, casals i centres cívics, a més d'altres equipaments com la Unió Santcugatenca o el mateix Ajuntament. Una altra opció és descobrir el monestir amb una mirada diferent. El Museu del Monestir manté l'activitat durant l'agost i permet visitar un dels principals tresors patrimonials de Catalunya. A més de recórrer el claustre romànic i les exposicions permanents, aquest estiu també es pot visitar l'exposició fotogràfica La capsa vermella d'Antoni Campanyà. Una altra proposta és sortir a sopar en una plaça del centre o tastar algun gelat artesà. Sant Cugat compta també amb una àmplia oferta gastronòmica al centre de la ciutat, la majoria de la qual no s'atura durant l'agost. Una altra proposta, en aquest cas, per la que no cal rascar-se la butxaca, és gaudir d'una posta de sol des de dalt del turó de Can Mates. Una altra proposta, fer una ruta modernista des de la plaça de Barcelona fins a l'Avinguda de Gràcia, passant per Cal Quitèria o el celler modernista. Sant Cugat té molts punts d'interès històric i patrimonial més enllà del monestir. Per acabar, anar al mercat i comprar producte de temporada. Els mercats, de fet, són un dels espais de la ciutat que formen part de la llista de refugis climàtics. Tant el Mercat Vell com el de Torreblanca i el de Mirasol Centre s'hi poden trobar productes de temporada i de proximitat per gaudir de l'estiu. L'Infopodcast és una coproducció de Ràdio Sant Cugat i la xarxa de comunicació local.